S'acosta l'estiu i ja és moment de pensar en el temps de lleure dels fills. Una de les opcions més habituals és apuntar-los a casals perquè participin amb altres nens de diferents activitats a l'aire lliure. A Castelló d'Empúries, aquesta setmana s'obren les inscripcions de les dues opcions que hi ha pels més petits, ja que les de l'Aventura, el casal per adolescents, s'obriran més endavant. Exacte, ja hi tornem a ser, torna l'estiu, torna el casal i tornen els casals. Les inscripcions seran del 4 al 19 de maig, i es podrà demanar per fer-les tant telemàticament com presencialment a l'OMAC, i es podrà anar als OMACs o als espais joves per demanar informació. Com sempre, hi ha el casal dels casals municipals, i el casal de lleure i el casal esportiu, tots dos els mesos de juliol i agost, amb les opcions de matí, d'acollida, i el casal de lleure no hi ha l'opció de tarda, però sí que hi ha una opció de recollida que es podrà tenir els participants fins a les 4 de la tarda al casal. Aquest any la seu on serà? Aquest any la seu serà el Joana d'Empúries, és rotatiu, un any a cada centre, si no hi ha cap causa de força major, i serà el Joana d'Empúries. Per tal de cobrir el monitoratge amb joves castellonins, la Borsa de Treball Municipal ofereix diverses places. Hi ha hagut una licitació i serà la mateixa empresa que ens fa la dinamització dels espais joves, serà la que farà el que és el casal de Lleure, i el que s'ha fet és una crida a través de la Borsa d'Ocupació, a la Borsa de Treball, perquè totes aquelles persones que vulguin fer de monitor puguin aportar el currículum i participar a la selecció del personal. Per tal que mares, pares i tutors puguin resoldre els seus dubtes, s'han programat dues reunions informatives, una per cada casal. El dia 3 de maig es portarà a terme la reunió dels interessats en apuntar els seus fills o filles al casal esportiu, a les 7 de la tarda a l'Ecomuseu Farinera. El 4 de maig, també a les 7 de la tarda, tindrà lloc la reunió informativa del casal de Lleure, en aquest cas a la sala municipal.